Molt bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest acte en recordança, en homenatge de Josep Maria Llompart, que enguany fa 25 anys que ens va deixar. Llompart va ser un intel·lectual complet, se'l recorda per la seva poesia, però va ser traductor, va ser un home d'acció, va fundar, va dirigir l'Obra Cultural Balear, va fer moltes coses que l'identifiquen com un dels homenots, en aquest cas, balears, però de tot l'espai català, que és bo de recordar. I això avui en tindrem un tast amb la conferència que ens farà la senyora Vendrell. Qui em podrà parlar d'ell amb més coneixement és la directora general de Política Lingüística del Govern de les Illes Balears, la senyora Marta Fuxà. Aquí dono immediatament la paraula. Endavant. Benvinguda. Gràcies. Bon vespre a tothom. Abans de res, vull agrair a l'Institut, al seu president, Joan Domènech Ros, i a la presidenta de la secció filològica, Teresa Cabré, que ens acompanyin en aquest acte i, sobretot, que ens hagin posat les coses tan fàcils per fer possible la celebració d'aquesta conferència. També vull aprofitar per excusar l'absència de la consellera de Cultura del Govern de les Illes Balears, la senyora Fanny Tur, a qui li hauria agradat acompanyar-nos, però han de comprendre que ser consellera a un país d'illes no és gens fàcil, sobretot ara, en tant de moviment aeroportuari. Com saben, i com ha dit també Joan Domènech Ros, enguany es compleixen 25 anys de la mort de l'escriptor, poeta i activista cultural Josep Maria Llompart de la Penya. Una figura a qui molts de vostès segurament van tenir el gust de conèixer i fins i tot de treballar-hi conjuntament, ja que el 1985 se'l va nomenar membre de la secció filològica. Segurament que en acabar a la clausura de l'acte, Teresa Cabré podrà aprofundir un poc més amb el lligam en l'Institut. Per tant, quin lloc més idoni que aquest, a Barcelona, per acollir la conferència Josep Maria Llompart a punts de sociolingüística. Així que en reconeixement de la persona i en gratitud a la seva trajectòria, amb motiu d'aquests 25 anys de la seva desaparició, el Govern de les Illes Balears ha declarat el 2018 any Josep Maria Llompart i ha convidat la resta d'institucions de les Illes Balears i del territori de l'àmbit lingüístic a participar en la celebració de l'any. Des del primer moment, el Consell de Mallorca, l'Ajuntament de Palma i molts altres ajuntaments o institucions, com la Universitat de les Illes Balears, l'Obra Cultural Balear o l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, ja s'hi van adherir. També l'Institut d'Estudis Catalans, esclar. Aprofito l'ocasió per explicar que tota la informació al voltant d'aquesta celebració es pot consultar al web anllompart.cat i que la coordinadora de l'any Llompart és la professora Pilar Nau, que està fent una tasca molt important per contribuir a difondre el personatge i la seva obra. També vull tenir unes paraules de reconeixement per Cèlia Riba, que també va ser una de les persones que va impulsar, que va fer que ens poséssim tots les piles per celebrar Sant Llompart. Des de la Direcció General de Política Lingüística hem volgut contribuir als actes de l'any Llompart amb una activitat que tingués a veure, sobretot, en la part més lingüística del personatge. Volem posar èmfasi en la relació de l'escriptor, poeta i activista envers la llengua catalana. Aprofitar l'avinentesa per posar de manifest i recordar la seva feina activa i el seu compromís insubornable en la llengua i la societat de les Illes Balears i per la part extensiva també de tot el territori, com a treballador actiu i constant per la pervivència de les paraules, les bastides que fan que una societat es lligui al passat i avanci cap al futur. Una actitud i un pensament, el de Llompart, més actual que mai en aquest temps de retrocés democràtic i encara d'atacs a la llengua catalana. La conferència itinerant que hem organitzat per contribuir a difondre la figura, el pensament i l'obra de Llompart arribarà a 9 poblacions de les Illes Balears, de Catalunya i del País Valencià, per tant, pràcticament a tot l'àmbit lingüístic. Tenen a les seves cadires un programa demà amb el detall de les conferències programades i amb una selecció d'alguns dels textos que han servit a Maria del Mar Vendrell, la nostra conferenciant, per elaborar la seva conferència. Ja per acabar, i abans de donar la paraula a la nostra conferenciant, deixi'm que els faci 5 cèntims del seu currículum.
Actualment, Maria del Mar Benrell Bosch és professora ajudanta doctora del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General de la Universitat de les Illes Balears i coordinadora, juntament amb Joan Malià, del grup de recerca sociolingüística de les Illes Balears. Es va llicenciar en Filologia Catalana a la Universitat de les Illes l'any 2003. Després va treballar durant 2 anys com a professora associada a la Universitat Autònoma de Barcelona, on va defensar la tesi doctoral el 2011. Del setembre de 2011 al setembre de 2013 va treballar com a investigadora postdoctoral a Aliança 4 Universitats a la Universitat Autònoma de Madrid. Del 2013 al 2016 treballà com a investigadora postdoctoral i docent a l'Institut de Romanística de la Universitat Lliure de Berlín. La seva activitat investigadora se centra en les interfícies gramaticals externes, l'adquisició com a primera i segona llengua d'aquestes interfícies i la sociolingüística de la variació en les llengües romàniques. La seva trajectòria científica inclou unes 70 publicacions, al voltant de 20 ponències a congressos o seminaris de recerca i unes 100 comunicacions a congressos d'àmbit nacional i internacional. El 2010 va obtenir el Best Student Paper Award a l'Speech Procedure 2010 a Chicago, Estats Units. Ha impartit assignatures de llengua i de lingüística a institucions com la Universitat Autònoma de Barcelona, el Consejo Superior de Investigaciones Científicas, la Universitat Lliure de Berlín, la Universitat de Costa Rica, entre d'altres. Per tant, com veuen, un currículum ben interessant a pesar de la seva joventut. Sense més preàmbuls, com que el que l'interessa és escoltar la seva aportació, que segur que ens farà tots reflexionar una mica sobre alguns dels temes que posarà damunt la taula. Moltes gràcies. Bé, bon vespre a tots. Benvinguts a aquesta tercera conferència d'aquesta petita gira que vàrem començar res fa unes 3 setmanes a Manacor. I he de dir que estic especialment contenta de ser aquí a Barcelona, perquè sempre es torna a casa, i a més de veure cares conegudes. Per tant, una pregunta que segurament us heu fet, perquè quan va començar a sortir la informació d'aquesta conferència, alguns col·legues m'ho han demanat, és a veure quina relació hi havia, no?, entre Josep Maria Llompart i la sociolingüística. Per tant, aprofitaré un poc per dir-vos què hi trobareu en aquesta conferència i què no hi trobareu. Començarem per la part de què no hi trobareu, i no hi trobareu qüestions, diríem, més tècniques de sociolingüística. Això sí que no, segurament tampoc no era la vostra expectativa, però sí que hi trobarem, sobretot, diríem, l'evidència d'una persona amb una gran sensibilitat lingüística i amb una gran intuïció, que això pot pareixer banal, dit així, però no abunda, fins i tot de vegades entre els filòlegs i els lingüistes mateixos. Per tant, un poc amb la idea aquesta que no serien qüestions, que no comentarien qüestions més tècniques, varen decidir parlar d'apunts de sociolingüística. Una cosa que també és important, per si voleu difondre fotos o informació per les xarxes socials, és que tenim una etiqueta que és Any Llompart. Per tant, endavant, si voleu això, qualsevol idea que us agradi la voleu compartir, perquè penso que d'alguna manera és, bé, és un bon recurs per fer més evident, diríem, aquest Any Llompart i la figura d'aquest intel·lectual polifacètic. Com hem organitzat aquesta conferència? Al començament, després de la proposta de la direcció general, vàrem pensar diverses maneres, no? I al final vàrem optar, gràcies també a l'assessorament de Cèlia Riba, que he de dir que avui he tingut l'oportunitat de conèixer-la directament a l'avió que venia cap aquí, coses de la vida, que passen en aquest país petit. Per tant, ens va suggerir una sèrie d'obres que ens podien ajudar, diríem, a trobar aquesta informació que volíem compartir amb tots vosaltres. I, per tant, ho hem organitzat segons 3 blocs temàtics. Primer parlarem de qüestions més aviat biogràfiques, que ens ajuden d'alguna manera a traçar aquest perfil sociolingüístic de Josep Maria Llompart. Després, la segona secció, el segon bloc, l'hem anomenat l'activisme com a deure moral, perquè de fet és un dels grans temes, fins i tot podríem parlar d'una filosofia de vida.
I finalment entram a la part que serà el bessó de la conferència, que és la secció que hem anomenat Països Catalans i qüestions lingüístiques. Per tant, bàsicament trobareu fragments d'aquestes publicacions seves o publicacions d'altra gent sobre la seva obra, sobre la seva vida, i també transcripcions d'entrevistes, i a partir d'això anirem fent, confegint aquests fragments i fent aquest petit viatge per la figura d'aquest intel·lectual. Començant, per tant, amb les qüestions biogràfiques. Començarem amb els orígens familiars, perquè és una referència, crec, obligada, sobretot pel que té a veure, diríem, amb el seu perfil sociolingüístic. Després parlarem dels anys d'estudis i dels contactes que va tenir amb gent que d'alguna manera varen condicionar que ell decidís fer el canvi, diríem, cap a la llengua catalana. I també dedicarem un espai en Carne Vinyes, perquè pensàvem que era una referència obligada, perquè també és un punt important, diríem, en la seva trajectòria. Encapçalarem cada secció amb algunes fotos que estan agafades del web de l'any Llompart, i per tant crec que la majoria, si no totes, són fotos del fons Llompart, un poc per posar cara. Crec que és més fàcil entendre i posar-nos en situació si tenim alguna imatge que ens transporti una mica a l'època que comptarem. Per tant, primer de tot tenim un Llompart petitet. No sé realment quants anys podria tenir. Vaig decidir posar aquesta foto perquè, de fet, podria haver coincidit amb l'etapa que ell va transcórrer a Galícia. L'any 1926, el seu pare, que era coronel d'infanteria, va ser destinat a la Corunya, i, per tant, això té, ho veurem també, alguns efectes o alguna influència en el seu perfil sociolingüístic. Després tenim una foto del seu pare, de la seva mare. A continuació, una foto amb un company d'estudis que és Miquel Llodrà, que veurem que és un contacte cabdal. Una foto amb la seva mare, quan ella era petitet. Comentarem també qüestions lingüístiques relacionades amb la seva mare. I, finalment, una foto amb en Carne Vinyes. Espero no haver-me equivocat, si en qualsevol cas hi ha alguna foto que no... És la? Ah, la teta. Gràcies. Sí, perquè això era, no hi havia la referència a les fotos, i per tant aquí hi ha entrat una mica la imaginació. Gràcies. Comencem, per tant, amb els orígens familiars. Una cosa que és interessant de comentar i que fins i tot sorprèn és que la primera llengua de Josep Maria Llompart fos el castellà. Ell descendia de militars, tant per part paterna, el seu pare, com hem comentat abans, era coronel d'infanteria, però també l'avi i el besavi materns. I per tant, sembla que això, i també el fet que la mare tenia origen castellà i andalús, podria haver fet que ell des de petit hagués adquirit el castellà, tot i que de forma passiva va adquirir el català, si no explicaríem que de fet hagués pogut tenir aquest domini de la llengua. Per tant, en aquesta obra trobam, veureu que a la part de baix surt la referència, al final sortirà la llista de totes les referències. Diu, la primera llengua de Josep Maria Llompart fou el castellà. En castellà s'expressava únicament la seva mare amb els fills, i en castellà, per raons socials, s'educaren tots ells, malgrat que la família paterna fos catalanoparlant i la materna parcialment també. El seu poema Petita Història Familiar podem llegir. Ells m'ensenyaren el parlar de casa i a menysprear aquells altres que parlaven paraules del carrer, mots d'ala curta, propis d'aquella gent que el pare comandava, l'avi impressionava i el besavi jutjava. Com he comentat abans, per tant, des de petitet va passar els seus 4-5 primers anys a Galícia, i de fet trobam alguna manifestació d'aquest contacte amb el gallec. Diu, durant l'estada a Galícia, gràcies a algunes empleades del servei, tingué els primers contactes amb la llengua gallega, una llengua de la qual més tard traduiria reculls poètics i faria diverses antologies, no ho oblidem. Una de les característiques que de vegades són més prominents del gallec és aquesta tendència a fer els diminutius amb ico, ica, no? Per exemple, un gato és un gatico.
I, de fet, sembla que hi havia això, com he comentat abans, una mica d'influència del gallec en el seu parlar, i que quan tornaven ja cap a Mallorca i passaven per Barcelona, quan varen passar pel parc de Barcelona, va exclamar una cosa així com "que carinyita de rosa". En qualsevol cas, sembla que això va ser una etapa breu i que a poc, per tant, el seu castellà es va convertir més en un castellà, podríem dir, estàndard, i va perdre, diríem, aquesta del contacte amb el gallec. La tornada a Palma, que hi trobam? Hi trobam una situació diglòssica, no només a l'entorn familiar, sinó també a l'entorn social del Nin. Per tant, aquest Josep Maria Llompart, petitet, emprava únicament el castellà, així com l'administració, l'ensenyament escolar o la premsa, que es llegia a casa, però el català era la llengua de comunicació al carrer i la de la majoria de les famílies ciutadanes. I també és cert que pel que he llegit sembla que el pare i la mare entre ells parlaven en català. I això és important perquè, clar, aquests anys són definitius a l'hora d'adquirir la llengua i, com he dit abans, no hauria pogut adquirir el català si no hagués estat perquè, de fet, tingués un domini, diríem, passiu. És interessant, però, que el primer contacte que va tenir amb el català va ser amb les rondalles mallorquines. Diu, el primer contacte que va tenir de nina amb la llengua catalana va ser motiu d'una afecció renal. El seu pare li llegia les rondalles mallorquines, però no directament en el català dels volums de Mossèn Alcover, sinó autotraduïdes al castellà. Això havia de ser un exercici prou interessant, volia dir, però que requeria molt d'esforç i que no sempre devia funcionar. Per tant, sembla que en algun moment l'infant degué pensar de dir-li al pare que no fes l'esforç, sinó que directament el llegís en català i per tant, aquí, diríem, comença amb el primer contacte amb el català. De totes maneres, el pare continua parlant-li castellà. Diu, jo vaig parlar en castellà, amb ma mare vaig aconseguir que finalment també parlés català. Amb mon pare no ho vaig aconseguir mai, ni m'ho havia proposat, perquè entre ell i jo, ja t'he dit que tenia un gran sincer afecte per mon pare, el castellà era la nostra llengua perfecta. Després, per tant, d'una educació totalment castellana, allò en part decideix canviar de llengua. Comenta també com va ser que va arribar, diríem, aquesta decisió de canviar de llengua. Diu, crec que la meva elecció d'idioma, com en el cas també del meu company i gran amic Llorenç Moyà, va ser una manifestació de revolta, de rebuig, d'unes convencions i d'unes formes de vida i de convivència que en aquell moment ja trobàvem insatisfactòries. Quan li demanen a veure si se'n penet d'aquesta elecció, d'aquest canvi, diu, és una elecció que no lamenta en absolut, que no he lamentat mai, i que d'altra banda repetiria si fos necessari. Per qualque cosa, l'home és l'animal que treballa amb la mateixa pedra. Apareixen també aspectes interessants sobre la identitat. Clar, sabeu que llengua i identitat són dues qüestions que van molt lligades, i penso que aquestes reflexions són especialment interessants perquè d'alguna manera lliguen amb els problemes identitaris que ara fa poc es comencen a estudiar dels parlants d'herència. No sé si us sona aquesta qüestió. Són, diríem, fills d'immigrants. Per exemple, els fills dels italians que van arribar a Alemanya, segona generació, tercera generació. Per tant, aquesta gent té un perfil lingüístic particular. Han adquirit una llengua, diríem, en el context familiar, una llengua minoritària, posen per cas l'italià a Alemanya o el turc a Alemanya, i després han adquirit una llengua que és la llengua majoritària fora, que és l'alemany, en el cas específic d'Alemanya. Sovint això provoca problemes identitaris, vull dir, no saben aquests infants molt bé a quina llengua, a quina cultura pertanyen. Fins i tot hi ha pel·lícules, no sé si us sona una pel·lícula que es diu Solino, que és bastant interessant si no l'heu vista, perquè reflecteix bastant bé aquest conflicte. La situació de Josep Maria Llompart és una mica diferent, però en qualsevol cas sí que provoca aquest conflicte que esmentava, que sovint pateixen els parlants d'herència.
Quan li demanen, efectivament, sobre aquesta qüestió, diu una cultura que vaig intuir vagament que m'havien amagat, referint-se a la cultura catalana, que m'havien escamotejat. I, és clar, això va excitar la meva curiositat vers què era tot allò, per què m'havia estat escamotejada aquesta cultura. Pel que fa a l'identitat, diu, el fet de parlar ja una altra llengua em va donar, potser, el sentit de superioritat. Pel fet de parlar castellà me sentia no tan sols diferent, sinó superior, i això és terrible. Aquesta entrevista concreta és de Montserrat Roig, aquell programa que es deia Personatges, si no vaig malament, que era una sèrie d'entrevistes de, que sortien a Televisió Espanyola a Catalunya, i li demana si aquesta és una qüestió, aquests problemes d'identitat, que és específica només d'aquella gent que ha après el castellà a casa, per exemple. I ell pensa que no. Diu, és el resultat de 250 anys de colonització cultural i l'han patida tots els mallorquins, independentment que a casa seva hagin estat castellanòfils o no hagin estat castellanòfils. Això ho han patit tots i això es posa en relleu sempre que es presenta a l'ocasió. Per tant, no és un tema que tingui a veure només amb el fet d'haver parlat castellà a casa. Sobre la qüestió de les actituds lingüístiques i també del parlar del referent que tenia de llengua per part de mare, diu, tenia, per exemple, el do de llengües. Parlava un mallorquí preciós i un castellà magnífic. Jo no sé fins això pugui haver influït dins el meu amor cap a la paraula. Del pare, en canvi, coneixem que tenia una sèrie de prejudicis lingüístics cap al català, però també cap al gallec. De fet, comenta aquesta anècdota que passejaven per Galícia i passen per davant una pedra on hi havia una sèrie d'uns versos esculpits que eren de Rosalía de Castro. Diu, mon pare llegia en veu alta aquests versos i lamentava que no haguessin estat escrits en castellà, sinó en un dialecte pagès, sense suc ni bruc, que ja només parlaven quatre pobres ignorants i que no servia de res, i explicava que els havia confegit una senyora que es deia Rosalía de Castro, que recordem que després ell fa de traductor, no? de molta de la poesia de Rosalía de Castro. Continuant, per tant, amb els anys d'estudis, Llompart situa els primers anys de batxillerat com el moment en què tenen lloc les primeres reaccions contra l'entorn familiar. Pel que sembla, l'any anterior a la Guerra Civil, ell va començar l'Institut Balear, el batxillerat, però com a alumne lliure, és a dir, només hi anava a fer els exàmens. Sobretot perquè el seu pare i la seva mare trobaven que el contacte amb els professors i amb els catedràtics escarranosos no podia dur res de bo. Sabem que dins aquest, diríem, ambient del batxillerat i després de la universitat, per tant, entra en contacte amb dues figures que seran importantíssimes, que són Miquel Llodrà i Lluís Casasses, ja aquí a Barcelona. Pel que fa a Miquel Llodrà, diu, vaig conèixer en ocasió del batxillerat un al·lot, que és en Miquel Llodrà, que va ser de fet el que em va posar en contacte amb la cultura catalana. Son pare me va donar a llegir en Costa i Llobera, me va donar a llegir en Joan Alcover, en Ruïra. Diu, aleshores vaig començar a conèixer un poc dels nostres escriptors i això segurament va fer que triàs el català com a llengua literària. Quan arriba a Barcelona, per tant, entra en contacte amb el que és el món cultural i literari català del continent, i això és a través de Lluís Casasses. Diu, a través d'un company de carrera, que és en Lluís Casasses i Simó, que per aquell temps estudiava dret, vaig descobrir ja d'una manera raonable i racional, diríem, tot el món cultural de Catalunya. Vaig descobrir Salvà Papasseit, vaig descobrir Maragall, vaig descobrir Carles Riba, etc. El que suposa d'alguna manera Miquel Llodrà i Lluís Casasses pel que fa a la tria de la llengua, ho suposa també en Carme Vinyes, pel que fa a l'escarranisme polític, però també per la tria de la llengua. Vidal Alcover comenta que Josep Maria Llompart i ell tenien una família d'amics i sovint, quan parlaven d'aquest matrimoni, deien que era un matrimoni feliç, que s'havien encomanat mútuament el millor que tenia cadascú dels dos.
I Jaume Vidal Cové justament empra també aquesta mateixa expressió per referir-se al matrimoni format per Josep Maria Llompart i Encarna Vinyes. De Vidal Cové sabem que Encarna Vinyes era una dona de conviccions profundes, ben igual que els altres membres de la seva família, una família mallorquina d'arrels principatines, que va construir-se sobre uns principis ben interioritzats, la lleialtat a les idees de llibertat i de justícia, la creença que l'educació havia de servir per crear ciutadans dignes i la convicció que els camins de la cultura eren els que millor permetien assolir una plenitud vital màxima. Per tant, com he comentat abans, el que Llodrà ha significat pel contacte de Llompart amb la literatura pròpia ho significà Encarna Vinyes per a la ideologia d'esquerres. I no només, sabem que també la influència d'Encarna Vinyes en l'aspecte lingüístic és important i que els primers versos llompartians escrits en castellà, que varen ser destruïts alguns anys després, deixaren pas ràpidament una obra poètica exclusivament en la nostra llengua. Passant, per tant, al segon bloc i hidratant una mica... Cosa important. I passant a una part que potser així no hauria de tenir necessàriament una vinculació amb la qüestió sociolingüística, però pensam que de fet... la hi té, no? I justament la hi té perquè són una sèrie de situacions que tenen lloc en un context justament de minorització lingüística i cultural, que en un context diferent, normal, no haurien succeït. La primera foto és del 1977, per tant, Josep Maria Llompart, que llegeix el discurs de l'11 de setembre, el Fossar de les Moreres. Després, la segona... de la part de dalt, llegia un discurs commemoratiu durant un homenatge a la memòria de Costa i Llobera, a Formentor, començament dels anys 50. Després hi tenim una altra foto que justament avui cobra una importància quan venia, no? A dins l'avió, també he sabut de les pintades que han trobat a l'Obra Cultural Balear, ja saben que no és la primera ni la segona ni la tercera vegada, aquestes pintades intimidatòries. Veurem que moltes de les qüestions que comenta Josep Maria Llompart a la seva obra ara són més que mai d'actualitat. Per tant, això. I després, la darrera foto, no sé exactament de quin poble és, però podria ser una de les múltiples intervencions que feia com a president de l'Obra Cultural Balear. Començant, per tant, amb la qüestió de la responsabilitat cívica. En alguna d'aquestes entrevistes que li fan, em sembla que és la descripció de l'entrevista que li va fer Montserrat Roig, li demanen sobretot veure quin ha de ser el paper de l'intel·lectual, si s'ha d'implicar en qüestions, diríem, polítiques, o si en canvi ha de quedar, diríem, una miqueta al marge, no? I ha d'estar, diríem, tancat a dins la Torre d'Ivori. I ell ho té clar, però també té molt clar que en circumstàncies normals per ventura s'hauria dedicat simplement a fer de poeta. Diu, jo crec que l'escriptor s'ha de comprometre amb ell mateix i amb la seva obra. El que no pot fer és quedar-se indiferent a totes aquestes preocupacions que al cap i a la fi afecten el seu món i per tant l'afecten a ell mateix. Però, diu, a un país normal i amb cara i ulls hauria estat poeta i prou, que era la meva autèntica vocació, però ja dic, aquí tots hem de servir per tot. Continua, diu, mentre la lluita sigui necessària, jo continuaré la lluita. I afegeix en una altra entrevista, diu, el meu gust, si visquéssim en un país normal, amb una cultura normal, seria fer de poeta i res més. El que passa és que en aquest país, com que no hi ha res que funcioni, un ha d'anar tapant forats de qualsevol manera, improvisant les coses. I... em feia gràcia, no, aquest comentari, perquè de vegades és una situació que, anant a congressos internacionals i parlant amb gent que viuen en situacions normals, no, surt sempre de va. Diu, aquests lingüistes, filòlegs, catalans, sempre tan implicats, feis mil coses diferents, a més, sou especialment productius. No? I d'alguna manera vaig dir, mira, això és una qüestió també
molt actual. Josep Maria Llompart també el trobam organitzant tertúlies literàries, els Lluïsos també a casa seva. I en principi eren tertúlies literàries, diu ell, referint-se a Josep Maria Llompart amb l'ajuda dels qui ho eren, referint-se als Lluïsos, a Miquel Ferrer i Flores i en Pere Antoni Arbona. Fonamentalment, diu, organitzava unes sessions literàries que tenien tot un aire de clandestinitat. La primera activitat cultural d'en Llompart, que record, eren les tertúlies lliçons, potser en diríem seminaris, sobre la poesia dels trobadors, que es tenien al seu domicili particular. Però també es ve que les converses no només eren sobre literatura, diu, era el reducte on es mantenia el foc colgat de les nostres idees polítiques, que les teníem, sinó clarament definides, sí, ben sòlidament assentades. Passant, per tant, a les activitats polítiques, des de ben jove, per tant, sabem que Josep Maria Llompart tenia molt clar que la societat franquista en què va haver de viure no li agradava en absolut. I, per tant, ell, diríem, comença amb un activisme més aviat polític, després veurem que abandona aquest activisme més polític i es dedica a un activisme, podríem dir, més cultural i cívic. El fet, per tant, de tot aquest tipus d'aquesta implicació tan forta li provoca més d'un mal de cap. Diu, ben aviat Llompart aixecà l'interès de l'autoritat. El seu activisme cultural i polític l'havia portat al calabós de la policia una vegada i en un grapat d'ocasions més hagué de sofrir escorcolls a casa seva. Li buscava material il·legal, o sigui, llibres prohibits, sobretot. Un altre tema també molt d'actualitat. Políticament, per tant, s'acostà a l'Aliança Nacional Mallorquina, juntament amb un grapat d'activistes que pensaven com ell fundar el grup autonomista i socialista de les Illes. Sovintejaren també els contactes de Llompart amb els líders dels PSI, Partit Socialista de les Illes, i de l'ANAM per mirar de fer una candidatura nacionalista única que no funciona. I d'alguna manera, després del fracàs de les candidatures nacionalistes a les eleccions del 1977, ell decideix distanciar-se una mica de la política i, per tant, dirigeix el seu compromís cap a l'activisme que podríem dir cultural i cívic. Tot i que això no impedeix que també s'acosti, diríem, o col·labori amb el PSM, però no d'una manera, diríem, activa o des de la política activa. Des d'aquest activisme cultural i cívic, per tant, presidí una sèrie d'anys l'obra cultural balear. I repeteixo, és a dir, ja una mica allunyat de l'activisme polític, però tot i així no s'atura de promocionar l'idea dels Països Catalans com a sortida política única. Llegir aquell discurs del 29 d'octubre de 1977, el famós català, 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 com a president de l'obra cultural balear a la plaça Major de Palma, com a cloent de la històrica manifestació que reivindicava un estatut d'autonomia en el qual afirmava vigorosament la catalanitat de l'idioma propi contra els crits d'una part dels assistents. Ell va esventar llengua catalana i els assistents varen dir mallorquí, mallorquí, i ell va deixar clar català, català, català. Després en parlarem d'això també. El 1978 també donà suport a la creació del Gran i General Consell, una institució d'autogovern anterior a les autonomies, i també va assistir a l'acte formal de Constitució al Castell de Bellva. Planteja també que després de la mort de Franco hi ha algun moment que pensen que realment ja no val la pena continuar amb l'obra cultural balear, però que després veuen que no, que sí que val la pena. Diu, en aquells moments, referint-se a la mort de Franco, l'obra cultural balear es va haver de plantejar una crisi d'essència. És a dir, ens varen demanar per què havia de servir l'obra cultural balear una vegada que havia acabat el període de resistència. Reconec que ens feren moltes il·lusions en aquells moments. Fins i tot varen parlar de dissoldre-la perquè ja no era necessària. I quan a les entrevistes li demanen que recorda especialment del període en què va ser president de l'obra cultural balear, diu que sobretot dues qüestions. La primera és la creació de les delegacions als pobles i la segona varen ser els contactes amb Joan Miró i el cartell que va crear amb el nom de cada poble, amb el títol de cada poble llaura el seu futur.
Podem imaginar que, per tant, aquesta implicació comporta també conflictes i comporta enemistats. Una de les preguntes que també sovint trobam a les entrevistes és si de fet ell s'ha sentit sol una mica davant tots aquests problemes o d'enemistats que li han sorgit pel fet de tenir aquest paper, diríem, compromès. I diu, tota activitat cívica comporta unes enemistats, uns odis, unes rancúnies, però també suposa unes adhesions i fins i tot unes admiracions. Per tant, sap veure la part també positiva. Diu, en aquest país mai saps a què et veuràs. Això són riscos que no queda altre remei que assumir des del moment que un es dedica a unes determinades accions i activitats. Diu, tot sol, de fet, no m'hi he sentit mai. Sempre m'he sentit acompanyat per algú, recolzat per algú, ajudat per algú. Per tant, sí, puc dir que crec que aquest reconeixement existeix. Sobre la Diada per l'Autonomia, que abans hem comentat una mica, i el fet d'haver-hi parlat del català, Montserrat Roig li demana si en algun moment s'ho ha repensat, no? El fet de posar nom, en aquest cas, a la llengua, clarament. I ell compara aquesta qüestió també amb la qüestió dels xuetes. Diu, des del moment en què es deixa de parlar en termes, diríem, una mica vagues, podríem dir, per fer referència als xuetes, és quan s'acaba el problema. Per tant, és important posar nom a les coses. I diu, després hi he reflexionat i penso que va ser oportuníssim. La cosa important és agafar es brau per ses banyes, dir ses coses amb ses paraules pròpies, dir ses coses pel seu nom. Diu, i això és igual, comparant-ho amb la qüestió dels xuetes. Diu, digue'm català, digue'm ses coses pel seu nom, oregem tots aquests racons estranys que guardam a dins el nostre esperit i a veure si ens entenem d'una vegada. Enemistats i també relacions poc cordials amb el poder. En una carta d'abril de 1963 a Baltasar Porcel escrivia, diu, jo he tingut una baralla divertidíssima amb la Corporació Municipal de Ciutat per haver-me atrevit a insinuar que el pobre don Pep Tous i Maroto era una pepa fent versos. He estat proclamat fill execrable del municipi i em penso que a hores d'ara el meu retrat deu penjar cap per avall al més humit soterrani de l'Ajuntament en companyia de don Gabriel Alomà, en Tomeu Rosselló i Tutti Quanti. També durant la polèmica d'en Pep Gonella, diu, algunes vegades en tornar a casa ell i en Carna tingueren la impressió que algú havia regirat papers. Diu, cal dir que allò en part no era una persona gaire ordenada, per tant, com que no sabien exactament si efectivament algú havia entrat i havia remenat a dins les coses de Josep Maria, allò en part no ho varen denunciar mai justament per manca de certitud. Entrant, per tant, al bloc final, que té una vinculació més directa amb les qüestions lingüístiques. I aprofit per tornar a beure aigua i, mentrestant, perquè no noteu la meva absència, posam aquesta foto i així tindreu ocasió de veure si reconeixeu algun membre del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General de la Universitat de les Illes Balears i membre de la Filològica. Reconeixem el professor Joan Miralles, i també un joveníssim Toni Mí. Aquesta és una foto del segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana, l'any 1986, que va tenir lloc a Manacor. Començant, per tant, parlant d'un tema que considero també d'actualitat i que moltes vegades n'hem fet paròdia, no? Quan els illencs venim al continent, sovint ens diuen aquelles coses de que ets de les illes, no? Quan tornes de vacances, que te'n vas de les illes, no? I un amb el temps ja ha après a contestar allò de no, només som d'una. I ell parla de totes aquestes qüestions d'un article interessantíssim que és Mallorca enmig de les illes. Sobre l'imatge de les Illes Balears des del continent, diu, referint-se al continent, pensen que aquestes terres enmig del mar formen un país coherent i més o menys uniforme que es diu Mallorca. És allò de pensar que Mallorca ho és tot. Per tant, si ets de Mallorca, ets de ses illes.
I aprofitava justament per recollir un article que vàrem publicar a un blog ja fa una sèrie d'anys amb un professor menorquí, que és en Miquel Àngel Casanovas, doctor en Història, sobre la qüestió aquesta, les Illes Balears, perquè pels Balears, i quan dic Balears ho dic en certa, abans heu comentat la qüestió d'un intel·lectual balear, i és d'aquelles coses que dius... I és molt curiós perquè dic que és un tema que hi hem pensat més d'una i més de dues i més de tres vegades, sense trobar, diríem, una solució, que som. Tenim clar que Balears no ens hi sentim, més enllà diríem, de la qüestió administrativa, geogràfica, i penseu que la cosa sempre ha estat un tema que de fet, entre l'any 1999 i 2003, el govern va engegar aquella campanya que es deia Balears, quatre illes, un país, cap frontera. I en aquest article miràvem una miqueta el resultat d'estadístiques que s'havien fet sobre la qüestió identitària. I recupera aquells resultats perquè els he trobat interessants. Demanaven a gent de les illes, de Mallorca, Menorca i d'Eivissa i Formentera, quina era la identificació, diríem, més forta que sentien. Si per l'illa, diríem, com a mallorquí, menorquí, vicenc o formenterer, o com a balear. Fixeu-vos que en el cas de Menorca i Formentera, la identificació, diríem, amb l'illa, diríem, com a menorquí, com a formenterer, és del 70%. Per tant, només un 30% se sentiria balear. En el cas de Mallorca i d'Eivissa és d'un 63 i un 66%, per tant, una miqueta més baixa. Però en qualsevol cas, com veus, no estan parlant d'un sentiment molt fort, molt majoritari d'identificació amb l'idea aquesta de balear. I, diríem, reflexiona sobre aquesta qüestió, no? I justament insisteix que les Illes Balears és un espai divers i complets. Diu, les illes no s'havien unit mai per fer un cos ni formar una generalitat. De fet, les havien unit des de fora i fins a cert punt, malgrat elles mateixes. Diu, és un terme relativament modern i és l'estat espanyol que usa justament Provinciales Baleares o Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Diu, ningú no ha dit mai jo som balear. Ni jo venc de les Balears. Diu, nosaltres no parlem de Balears, parlem de mallorquins, de menorquins, d'eivissencs i de formenterers. Dins tota aquesta, diríem, complexitat, ell esmenta alguns factors que constitueixen aquesta naturalesa heterogènia. Diu que, per exemple, el cas del substrat és important, romà en el cas de Mallorca i Menorca, púnic en el cas d'Eivissa, l'estructura del poblament que es dispersa a Eivissa, concentrat en ciutats i viles a Mallorca i equilibrat bipolarment al voltant de dos nuclis bàsics a Menorca, però també l'estructura econòmica, el turisme a Mallorca i a Eivissa i un cert grau d'industrialització a mesura d'illa, diu, a Menorca. Dins aquesta complexitat, però, i dins aquesta heterogeneïtat, què hi ha que ens uneix? Ell específicament distingeix dues qüestions. Una seria justament el fet insular i l'altra seria que per damunt d'aquests petits països enmig de la mà hi tindríem els països catalans, la catalanitat. Diu, en realitat el que anomenem Illes Balears són uns petits països, uns petits mons definits per la immodificable frontera a la mà, ben diferents entre ells, inserit dins el context cultural dels països catalans. Això darrer i el fet mateix de la insularitat, amb els problemes específics que planteja, confereixen al conjunt de les illes uns elements constitutius homogenis i innegables. Si per una banda teníem que la qüestió de les Illes Balears és un fet complex, podríem dir, també aquesta complexitat i aquesta, diríem, el fet cultural també tindria part de complexitat i de qüestió, diríem, múltiple i variada. És molt polida la idea que empra quan parla de la cultura, que és com una matrioixca, no? Com una nina russa. I diu, l'horitzó de la cultura es va eixamplant, no per tancar-se, ni per contradir-se, ni per dibuixar-se a còpia de rebuig, sinó ben al contrari, per sumar, integrar i harmonitzar varietats i matisos dins àrees cada cop més vastes, cada cop més riques, com si fossin cercles concèntrics a partir de l'horitzó més immediat i fins i tot més íntim del ser humà. De totes maneres, diu, en aquests
desplegament, diríem, de l'horitzó cultural no s'hi val fer trampes. No? Cal començar des de baix, diríem, i a poc anar pujant. I diu, trencau una sola baula de la cadena i se us haurà esgarriat la vostra identitat pròpia. Prescindiu d'una sola de les àrees culturals que us pertanyen i caureu dins la més profunda incoherència, haureu deixat de ser qui éreu. Aquest fragment el trobo especialment polit. També a Mallorca, enmig de les illes, parla del futur de Mallorca. Diu, la fesomia profunda de Mallorca no és avui de bon copsar. L'illa, i per aquest caire sí que podrien dir les illes, es troba abocada a un moment decisiu de la seva història, que li reserva el futur. Potser esdevindrà el bordell d'Europa o més aviat una vasta residència geriàtrica. Recobrarà l'antiga dignitat de poble lliure l'any 1990. Aprofita també per revisar el concepte d'estat-nació. Això és l'article Països Catalans i altres reflexions. Diu, el concepte d'estat-nació, útil, sens dubte, per a determinats interessos, es fonamenta, però, en una ficció bàsica i irreductible, la ficció de considerar identificables i equiparables dues realitats que es donen en plans diferents i ben diferenciats. Continua dient, diu, les fronteres d'un estat es poden modificar i alterar per procediments jurídics. Les fronteres d'una nació no es poden modificar ni alterar per semblants procediments jurídics. Diu, justament, només hi ha un tipus de procés que seria més aviat històric, d'assimilació i absorció, que permetria alterar aquestes fronteres. Entrant, per tant, a la part final, resistiu bé? Sí? Això m'agrada. La transmissió lingüística intergeneracional, en aquest cas, recupera el Parlament que va fer a la Universitat de Toronto l'any 1982 amb motiu del tercer col·loqui d'estudis catalans a Nord-Amèrica. I afirma que la situació, en certa manera, és favorable, d'una banda, diu, s'han acabat aquells pares que amb sentiment d'inferioritat o amb ànima d'esclaus privaven els seus fills de la llengua pròpia perquè oblidassin els propis orígens i es poguessin presentar més redreçadets davant els amos i dominadors, aquesta és la part positiva, diu, ara han de preocupar-nos els fills que parlen castellà als pares. Diu, per tant, hi ha una part positiva que molt propera a ell, de l'experiència que ell va viure, però la part negativa és que ara la cosa pot invertir-se. Comenta també qüestions més lingüístiques que tenen a veure amb el contacte amb el castellà, relacionades amb la deformació de la llengua, ara modernament en diuen atrició, el castellà ja ha arribat a aquest terme, no sé si en català s'empra gaire, però fa referència a això, no? Els canvis que s'ofereix el català per contacte amb una altra llengua. Diu, s'han deteriorat en un procés rapidíssim tots els sistemes de l'estructura de la nostra llengua. Parla, per exemple, d'interferència semàntica amb el verb collir, no? I diu, abans només es collia una flor, es collia una fruita, però ara també es cullen o colleixen, i també fa aquesta esment als canvis de conjugació, un taxi, el telèfon o un constipat. Altres qüestions també més aviat morfològiques, a l'extensió de l'article salat. De fet, és un d'aquells trets que quan algú vol escarnir, i ara sí diré un balear, s'equivoca i no és tan fàcil saber quan s'ha d'emprar l'article salat i quan no. Les paròdies del Polònia és la cosa que sempre costa endevinar, per exemple. I diu, ara podem sentir coses com es bisbe, es dimoni. I també es menta qüestió d'interferència fonològica, com el lleisme. Diu, pronunciacions com llet per llet o llana per llana, que són tot això, diria, que és més que actual. De totes maneres, ell s'ho mira, diríem, d'una manera prou optimista, perquè diu que una llengua deteriorada es pot restaurar. Aquest no és el problema. Després comenta, una llengua perduda ja és molt mal de fer-la recobrar. Parla de dos conceptes, un és el de diglòssia, el comentarem ara, i després parlarem també de la llatinització. Abans de començar amb la sèrie de conferències, ho discutíem amb Joan Malià i no teníem clar si és la primera persona que empra el procés de llatinització, però en qualsevol cas, si no és la primera persona, és de les primeres persones.
En relació a la diglòssia, diu, segons l'esquema diglòssic, al castellà se li atribuïen les funcions de llengua alta i al català les de llengua baixa. Ara la situació s'inverteix. El català va guanyar en posicions com a llengua alta, com a llengua de prestigi, ha assolit la categoria d'idioma oficial, comença a usar-se amb caràcter preferent a la vida pública, avança molt lentament, però avança en els mitjans de comunicació, es presenta a les escoles, en els instituts, a la universitat. Però la gent en el carrer, en el treball, dins la família, empraria únicament el castellà com a llengua de relació. I això està molt relacionat amb la llatinització i alerta d'aquest perill de llatinització. Diu, el llatí va ésser a tot l'Occident la llengua més alta fins gairebé al segle XIX. En el carrer ningú no l'emprava ja. Havia perdut totes les posicions en el nivell baix, però era l'idioma de més alt prestigi, el gran idioma de cultura. És la fi de tota llengua de cultura, que només és llengua de cultura. He dit a vegades que basta veure el que passa al teatre. El teatre, abans el castellà era la llengua de l'escenari i el català la llengua del pati de butaques. Ara s'han invertit els termes. El català és cada vegada més la llengua de l'escenari i el castellà cada vegada més la llengua del pati de butaques. Quan comenta la qüestió de normalització de la llengua, posa un exemple molt interessant que ara diré. Diu, una llengua normalitzada és aquella que serveix per a tot, per a les coses més nobles i per a les més vils i reprovables. I per tant diu que en una situació de normalització ens haurien de poder atracar en català. No? El marc legal és importantíssim, però de totes maneres diu si el marc legal no va acompanyat d'unes determinades actituds lingüístiques a la normalització del català, la tasca es complica. I penso que la qüestió de les actituds lingüístiques, no importa que incidesqui, perquè sé segur que en sou ben conscients, és importantíssima. I fa relativament poc que començam, diríem, a treballar-les, no? Escoles de manera, per exemple, de manera activa. Diu, si ens proposam seriosament de comportar-nos sempre i en tot moment, en totes les ocasions de la vida com a catalanoparlants, si ens avasam a fer un ús integral i total de la nostra llengua, en tota la delicadesa que calgui, en tota la prudència que sigui aconsellable, sense agressivitat ni petulància, però amb una fermesa absoluta, podem tenir la seguretat que la normalització serà un fet. El futur de la nostra llengua depèn, en definitiva, de nosaltres mateixos. I insisteix, cal que ho tinguem ben present. Una llengua no es normalitza fins que el seu ús no es fa necessària. Qüestions, per exemple, de l'ús del català i relacionat amb allò que dèiem abans, que el perill no era tant del contacte amb el català i del contacte del català amb el castellà i dels efectes que podia tenir aquest contacte, sinó que el perill era justament de perdre la llengua, diu, el retrocés del català com a llengua d'ús ha assolit ja nivells alarmants i el procés accelerat de substitució lingüística s'acosta a uns extrems que podrien fer-lo irreversible. Fixeu-vos que tot això a mi em crida l'atenció, no? Perquè vull dir, no, aquí no hi ha dades, no hi ha recollida de dades, no hi ha enquestes... I les observacions que fa són, diríem, d'una exactitud increïble. Per això comentava abans allò de dir, bé, no hi trobarem qüestions molt, molt tècniques, però sí que el que veiem és que era d'una persona amb una sensibilitat lingüística increïble. A l'article que es diu Els forasters, que justament es diu que parlava amb una col·lega sobre la cremada del repetidor a TV3, i que la seva col·lega li deia això han estat els forasters. I ell deia, bé, potser no cal pensar que hagi estat aquesta gent. Diu, la majoria han arribat en aquesta terra amb una voluntat sovint obscura, alguna vegada ben conscient, però sempre ferma, d'arrelar-hi, d'integrar-s'hi, de ser mallorquins. Diu, sense anar més enfora, els forasters no tenen o no solen tenir prejudicis lingüístics ni reflexos diglòssics. Ells entenen ben bé quina és la identitat del nostre idioma. I la qüestió de si mallorquí o si català per ells no té cap sentit. És com si parlessin de si andaluz o si castellano. I he de dir que aquesta observació no sé si és tan actual ara i en canvi crec que ara hem vist, no, una manera justament d'insistir en aquesta part. Sobretot després d'un petit conflicte lingüístic que he tingut avui a l'aeroport. Quan parla d'integració dels castellanoparlants té un missatge molt positiu i de fet avui en dia això ho podem estendre no només a castellanoparlants sinó a gent d'origen diversos, de tot el món.
Diu, una vegada un cavaller de mitjana edat, deposat senyor Ívol, usant un castellà que hi cantaven els àngels, em va demanar que li dedicàs un llibre. Tot excusant-se, m'explicava que havia començat a anar a classes de català, que ja l'entenia prou bé, però que encara no gosava parlar-lo. Sobretot perquè els mallorquins no volien donar-li cap facilitat. Vaig replicar dient-li que no passàs ànsia i que pensàs que ell era més mallorquí que nosaltres, perquè nosaltres només ho érem per naixença i ell ho era per voluntat i per elecció. Experiències així són gratificants i compensen moltes amargors de moltes decepcions. També en una entrevista li demanen a veure què pensa sobre el manteniment de la llengua, sobre la lleialtat lingüística. Diu, la societat mallorquina en general, diu, a la llarga per ventura som optimista, però a la curta som més aviat pessimista. Jo no sé fins a quin punt la societat mallorquina vol conservar la seva pròpia llengua. Jo diria més aviat que sí, però tampoc li interessa pagar un preu massa alt per conservar-la. També com a membre de la secció filològica, en aquesta entrevista li demanen sobre les polèmiques català heavy i català light. I diu, aquestes polèmiques sobre quin ha de ser el model lingüístic que ens servesqui per construir finalment un estàndard comú a tots els territoris de llengua catalana és una qüestió molt delicada, molt pertorbadora. L'usuari d'una llengua el que demana és que no li plantegi problemes a aquesta llengua. Nosaltres, per exemple, no consideram admissible que en els mitjans de comunicació propunin l'ús de barcelonismes que són desconeguts o no gens usuals a altres territoris de la nostra llengua. I continua sobre el paper que tenen els mitjans de comunicació en relació al model lingüístic. I això és encara més actual perquè fa poquet la Direcció General de Política Lingüística, juntament amb la universitat, va organitzar, crec que les primeres, no voldria equivocar-me, no m'ho tingueu en compte, jornades de qualitat lingüística als mitjans de comunicació, centrades en la llengua oral. I hem insistit, diríem molt clarament, ja des de la conferència inaugural, però també en les sessions, en el paper importantíssim i en la responsabilitat que tenen els periodistes. I un dels comentaris que hem rebut després, llegint el qüestionari de satisfacció, a veure què en deien, no? Justament un dels comentaris que sortien era aquest, que estaven contents que els haguéssim fet, diríem, conscient d'aquesta responsabilitat que tenen com a professionals de la llengua. Diu, els mitjans de comunicació no tenen consciència del seu immens poder en aquest aspecte. És a dir, prefereixen assumir les deficiències del llenguatge col·loquial sense tenir en compte que la seva influència podria modificar o podria eliminar aquestes deficiències del llenguatge col·loquial. Crec que els responsables del mitjans de comunicació ho haurien de meditar una mica, la labor magnífica que podríem fer en lloc d'aquest conformisme, d'aquest assumir castellanismes inassumibles quan hi ha una paraula legítima que, en canvi, ells podrien restaurar l'ús d'aquests termes legítims. I esmento una anècdota, que en una ocasió va agafar un taxi i el taxista li demana per on he d'entrar, he d'entrar per les avingudes o per no sé on. I ell, justament, amb aquesta sensibilitat lingüística que he dit abans que el caracteritzava, diu, en un altre moment pot s'hauria dit avenides, però el fet que digui avingudes ja vol dir que justament la gent comença a sentir aquesta paraula i que justament els difusors d'aquest model lingüístic són els mitjans de comunicació. Sobre les cultures de l'estat espanyol, per ell era una qüestió que coneixia, perquè havia viscut uns anys a Galícia, i diríem que té una opinió molt clara, que cal contacte. Diu, també aquestes cultures, fins ara tan marginades, hauríem de fer una mica d'esforç per conèixer-nos mútuament. Una de les intencions que em van dur a fer aquestes traduccions gallegues va ser precisament això, fomentar els contactes, els coneixements, fins allà on fos possible. I aprofito per dir, que sembla que a la directora general ja el tenim ben lligat, és ironia, no, però vull dir que, per exemple, a Mallorca la comunitat basca és bastant important, són unes 2.000 persones, i que fins ara la possibilitat d'aprendre basc, per exemple, existeix, però, per exemple, no tenim la possibilitat d'aprendre basc a l'Escola Oficial d'Idiomes, i seria una cosa polida de fer. Continua, diu, a tot escriptor, tota relació autèntica l'enriqueix sempre. Ara, jo crec que un contacte amb la cultura gallega, amb la cultura basca, és una cosa que ens pot enriquir considerablement. Per tant, llançam la pilota, perquè en el futur tinguem la possibilitat d'aprendre basc i gallec a Mallorca, i no només a Mallorca, a les illes. Pel que fa a la Universitat Balear,
Això era abans, evidentment, diu, serà molt positiu que aquí hi hagi una universitat sempre que sigui una universitat de veres. És a dir, que estigui arrelada a la nostra cultura, que sigui una universitat pràcticament del país i que sigui posada en el servei del nostre país i de la nostra cultura. Això és bàsic. Si això no se fa així, aquesta universitat no servirà per a res. I ja hem arribat al final d'aquest petit viatge, espero que no us hàgiu cansat. I tancarem, per tant, aquesta conferència parlant sobre localisme i universalisme. Ell diu que, sobretot pel que fa als escriptors que escriuen en castellà al continent, però jo crec que també és una qüestió que es pot fer extensiva també als investigadors. De vegades el fet que investiguem només sobre la llengua catalana, només sobre la literatura catalana, ens fa passar per locals. I que, per tant, si vols ser universal, si vols tenir altres tipus de pretensions que vagin més enllà, ho has de fer, has d'escriure en castellà o has d'investigar el castellà. I em fa gràcia perquè d'alguna manera es relaciona moltíssim un terme que fa poc que es va posar de moda, que era allò de la glocalització, no sé si us sona, que és aquesta idea de glocalització i globalització i localització, pensar en global i actuar de manera local. Jo us he de confessar que era un terme que no coneixia i que vaig conèixer mig per accident, corregint unes lletres algareses d'un cantautor algarès amic meu, i li vaig dir, no, mira, aquí has fet un error de picatge, has posat glocal. Va dir, no, això existeix. I vaig dir, les coses que s'han d'aprendre. No era un algaresisme. I diu, crec que tota la universalitat arranca d'un arrelament autèntic a un temps i a un país. Aquesta universalitat és un de tants tòpits i una de tantes trampes que s'esgrimeixen de fa temps i temps i temps. Jo sempre recordaré allò que va dir Joan Alcover en una ocasió, que si voleu ser universals, sigueu locals. I això és tot. Gràcies. Moltes gràcies, molt interessant. Penso que hi ha la possibilitat d'un col·loqui i potser li diria a la presidenta de l'Associació Filològica si ens vol acompanyar. Algú de vosaltres té alguna pregunta, algun comentari a fer? Endavant. Sigueu locals. Endavant. Allà darrere. No és la meva pregunta perquè la informació que s'ha donat sobre Llompart... Perdoneu. Repeteix, però si no em coneixen, som Isidor Marí. No és una pregunta, deia, perquè la informació que s'ha donat sobre en Llompart ha estat molt completa i documentada. Més que res, si prenc la paraula és per obrir foc, que sempre costa més que es faci la primera intervenció, i per donar una mica un testimoni, si voleu. Jo vaig viure a Mallorca de l'any 72 a l'any 80, uns anys en què van passar moltes coses, entre altres aquesta manifestació en què en Llompart va mantenir la catalanitat de la llengua. I certament jo voldria simplement dir que en Llompart en aquells anys i en tota la seva vida, però en aquells anys molt especialment, va ser un referent cultural molt important i jo diria no sols pel món cultural, sinó pel món polític. Perquè la seva autoritat cultural el feia també una opinió respectada pels sectors polítics i sindicals. I per això li van encarregar que fes aquell discurs. I crec que aquesta és realment una dimensió que tots li hem d'agrair sempre en Llompart, entre altres coses, i la seva obra literària, naturalment. Gràcies. Alguna altra intervenció? Gràcies. August Bové, és una cosa molt marginal sobre el tema balear. No fa gaire vaig tenir ocasió de consultar uns documents antics, una relació que es va publicar a Barcelona el 1642 en castellà, que fa referència a una batalla naval en el mar de la Guerra dels Segadors que hi va haver davant de Sitges entre la flota
diguem-ne franco-catalana, encara que era franco més que catalana, i la castellana, i una de algunes naus castellanes que van quedar molt malmeses van fugir, i el document diu que van fugir cap a les isles, en plural, Isles de Mallorca. Aleshores, a Sitges van posar una placa on la S del plural els va passar per alt i diu que van fugir cap a Mallorca. Però, estudiant el tema, es veu que van anar cap al port de Mahó a refugiar-se. Per tant, s'utilitzava Isles de Mallorca com a Baleares. Gràcies. Sí, una cosa també col·lateral, no vull deixar de dir que m'ha agradat molt la xerrada i la manera com s'ha pogut extrapolar informació, no? Sociolingüística, molt interessant, no? A partir del protagonista. Jo ha sortit el tema d'aquesta jornada sobre qualitat lingüística que ha organitzat la Direcció General de Política Lingüística, i jo crec que aquí ens interessaria molt això de conèixer-ne si hi ha hagut alguna publicació o com va anar, no? Però, perquè és un tema certament que aquí a la casa també tenim una preocupació important. Sí, ha estat, de fet, una primera edició, però la veritat és que tenim ganes de continuar. Tenim la idea de la tardor fer una segona part de també dedicada a la llengua oral. Va ser molt profitós, he de dir, sobretot hi venien periodistes d'Ivetres per qüestions òbvies, i la darrera sessió vam aprofitar per fer una mica de debat. En principi han de fer difusió del resultat d'aquest debat perquè varen sortir qüestions molt interessants. I la cosa seria, en fet, aquesta segona edició, intentar publicar també el que vàrem fer amb la col·laboració de l'edició general. Però sí, perquè sobretot hi haurà material inèdit, qüestions que per ventura no se n'havia parlat, o és difícil trobar-ho, o has de mirar diverses fonts, i crec que pot ser una bona cosa. Per tant, sí, encantats de tenir-vos informats i de col·laborar el que sigui, i tant. Per nosaltres és una qüestió molt important, perquè tenim la idea durant aquests pròxims 4 anys de crear o establir un observatori de la qualitat lingüística. I aleshores, clar, una de les primeres passes que voldríem fer és establir aquells criteris en què podem seguir-la d'una forma al màxim d'automatitzada, perquè no doni molta feina, però que ens permeti d'arribar a conclusions, a fi sobretot de donar orientacions en positiu perquè els mitjans, alguns mitjans, puguin millorar la seva qualitat. Sí, que us ho agrairem molt. Sí, que en Llompart sí que va fer coses per al gallec i el basc. Recordeu que va ser, com es diu, president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. I en aquell, justament durant la seva etapa, es va fundar la Federació Galeusca, que és per el retrobament dels tres escriptors de les tres llengües. Per tant, és important. I després una anècdota molt anecdòtica. Però bueno, ja has dit això de la llatinització. Jo hi vaig ser present quan va sortir la idea. Ja us ho explicaré. Un amic meu, que es diu Joan Gelabert i Mas, que potser el coneixes, treballava a secundària, i ja sabeu que és dur treballar a secundària amb nens adolescents, i es trobava ja amb aquesta, amb la qüestió de que nosaltres fèiem les classes en català i tot, però que l'ús del català no era el que tocaria. I va dir, és que això ja sembla que estem fent un llatí, estem convertint el català en un llatí. I jo vaig veure que en Josep Llompart en aquell moment estava allà present i va fer com un salt. I vaig veure que ho copsava. I me'n recordo d'aquesta anècdota perquè vaig veure com reaccionava en aquell moment, i per tant jo crec que en aquell moment se li va encendre la llum de parlar de la llatinització del català. Per tant, sí que degués ser la primera persona que va usar aquest tema. Sí, aquest tema va sortir d'aquest company meu, però aquest company meu ho va dir en una conversa, i ell va agafar de seguida el vol aquesta idea. Gràcies. Alguna altra intervenció?
presidenta, flamant presidenta de la Secció Filològica, tens la paraula. Endavant. Bé, doncs moltes gràcies. De fet, quan ens vam assabentar que es feia aquesta celebració en homenatge a Josep Maria Llompart en ocasió dels 25 anys, immediatament vam voler contactar la Direcció General de Política Lingüística per dir l'Institut hi ha de ser en aquesta celebració. I havia de ser per moltes raons, però jo diria que bàsicament dues. En primer lloc, per la importància que té Josep Maria Llompart com a erudit, no només com a activista, que també, perquè la seva activitat, el seu activisme el va practicar bàsicament a les Illes Balears, sinó per la qualitat literària i l'aportació en relació al català, com la Maria del Mar ens ha destacat molt bé totes les seves idees sociolingüístiques, que n'ha extret un pou molt gran d'idees sociolingüístiques de Llompart a través de les seves publicacions disperses i a les seves entrevistes. En segon lloc, però també perquè en Josep Maria Llompart va ser membre de la Secció Filològica i va entrar l'any 1985. Penseu que va morir l'any 1993, per tant, va ser un període relativament curt dintre de la Secció Filològica i encara més curt el que jo tinc com a vivència personal de Josep Maria Llompart en el si de la Secció Filològica, perquè jo hi vaig entrar l'any 1989. Vol dir que vam 4 anys, justament, vam, escassament 4 anys, vam coincidir la Secció Filològica. El meu record, de totes maneres, de Llompart, dintre de la Secció Filològica, era que era un home extremadament discret. Extremadament discret. No era una persona que solia fer sentir la seva veu, sinó que donava la seva opinió quan se li consultava. Ell venia de les Illes, venia de Mallorca, rectifico contínuament, perquè aquest tema dels baleàric ja el vam discutir amb la Marta Fuixà quan la sortida de la gramàtica, quan parlàvem de la gramàtica, i aleshores nosaltres tenim, és veritat, des de fora el costum de tractar-ho com una globalitat, per donar un nom a la globalitat, quan en realitat potser fins i tot, com va dir, no recordo si Joan Malià o un professor de la Universitat d'Alacant, Baldaquí, perdó, que gràcies a aquesta consciència de cada una de les illes, en el conjunt no s'havia creat un moviment que pogués portar una scissió com s'havia creat a València, que potser aquest sentiment no d'insularitat col·lectiva, sinó d'insularitat particular i individual, havia estat una mena de parapet o una mena d'element que no havia permès precisament una conjunció per a la scissió lingüística com a moviment. Jo vaig conèixer Josep Maria Llompart l'any que vaig donar classes a l'Institut Lulià de Palma. Tot just m'estrenava, era el segon any després d'acabar la carrera, i era un moment en què la llengua catalana, tinc el Pere Quecles que ho recordarà, hi havia una assignatura de llengua catalana que impartia Francesc de Borja Moll, quan Francesc de Borja Moll no hi podia anar, hi anava l'Aina Moll, i Llompart donava una assignatura de literatura catalana. Llompart aleshores treballava a l'editorial Moll i per tant el vèiem el dia de Sant Jordi, com el vam veure que precisament va ploure aquell any recollint caixes de llibres a tota pastilla de la plaça de Cort perquè no es mullessin. Llompart era un home, com he dit abans, discret, era un home molt elegant, era un home exquisit, exquisit de tracte, exquisit de posat, sempre anava molt ben vestit, i aleshores, en aquesta discreció, no faré res més que llegir allò que, en un homenatge que es va fer a Francesc de Borja Moll el dia que es va inaugurar el carrer, precisament de Borja Moll, va dir de Borja Moll unes paraules que gairebé se li podrien aplicar amb ell. Diu, la ciència és la forma més profunda de la lluita i l'arma final que dona la victòria.
perquè què podríem fer nosaltres, la tropa d'infanteria de la llengua i la cultura, si la ciència no ens fornís les armes escaients? És a través d'aquestes consideracions que podem arribar a copsar un dels aspectes profuns del treball de Francesc de Borja Moll. Si Moll hagués pogut treballar en un context cultural com Déu mana, si el nostre país fos un d'aquells països al·ludits per Mayakovsky, on l'aire és dolç com un xarop, la seva feina s'hauria escolat, densa de saviesa, en la quietud d'uns treballs i uns dies perfectament mesurats. Però Francesc de Borja Moll ha hagut de viure per a bé i per a mal en un país conflictiu i en un temps difícil, i aquesta circumstància l'ha empès cap al deure de lluitar en el doble nivell i en la doble jerarquia, com a savi estudiós d'aqueix material espurnejant, que és l'idioma, i com a soldat d'infanteria en el combat de la cultura. A mi em sembla que a través de la imatge, de la figura que ens han presentat en aquesta conferència, podríem dir que efectivament Llompart, com Francesc de Borja Moll, a qui va servir amb una lleialtat fora de tota prova, fora de tota mida, amb una lleialtat absoluta, mentre van treballar plegats, sobretot ell va treballar a l'editorial, ell va ser alhora un savi, un creador, un literat, però també va ser un soldat d'infanteria, aquest soldat d'infanteria que la Maria del Mar ens ha mostrat. Per tant, jo em sembla que aquest testimoni, aquest homenatge a Josep Maria Llompart, que ens ha permès tornar-lo a recordar avui, és un homenatge que s'havia de fer a l'Institut d'Estudis Catalans pel sentit de la seva pertinença en aquesta institució, i us agraïm molt vivament que acollíssiu i volguéssiu fer una de les conferències en aquest local, en aquest edifici, i a tots vosaltres que volguéssiu venir a acompanyar-nos, lògicament, en primer lloc a la Cèlia, que és la marmesora, la marmesora de Llompart, que juntament amb l'Encarna va participar tantes vegades en algunes de les reunions que ens van unir, ja dic, jo només 4 anys, durant 4 anys, en aquelles reunions que solíem fer al marge del que podia ser la secció filològica. Moltes gràcies a tothom i sobretot que perduri el record de Josep Maria Llompart.